Molt bon dia a tothom i benvinguts un cop més a molts de vosaltres al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Eh, saludo també a les persones que m'acompanyen a la taula, el director del Centre d'Estudis, el senyor Gabriel Capilla, la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia, la senyora Patricia Grumà. Saludo també els ponents que ens acompanyen, el director de l'Oficina Antifrau, que també és present en aquesta jornada el cap de l'assessoria jurídica del departament, subdirectors, directors de serveis territorials, eh, gent interessada en definitiva en reflexionar sobre eh, aquells models d'administració de justícia que ens podrien a fer aprendre qüestions que segurament ens portarien cap a més felicitat en aquest àmbit, perquè està clar que partim de la premissa que tenim molt per millorar. En tot cas, m'extendré una mica més al final de la intervenció i ara cedeixo la paraula al director del Centre d'Estudis Jurídics. Gràcies, conseller. Bon dia, bon dia, secretària, bon dia, ponents, bon dia, director de l'oficina Antifrau, de massa autoritats i personal assistents a la sessió d'avui. Eh, doncs bé, amb aquesta iniciativa que parteix del Departament de Justícia precisament els vol fer és materialitzar una de les finalitats del Centre d'Estudis Jurídics, que és buscar espais de reflexió i de debat en aquells àmbits de competència al Departament. I la missió de justícia precisament és un dels, podríem dir, un dels elements importants de desenvolupament de competencial del Departament de Justícia. Debatre, reflexionar, eh, és bo, és positiu, i amb aquesta voluntat s'han organitzat aquests cicles de conferències que avui inaugurem amb la coordinació, en aquest cas, de dues persones, doncs, jo diria, amb trajectòria contrastada en l'àmbit de l'administració de justícia i del dret, del dret constitucional, concretament del senyor Manol Gerpelandín, catedràtic de dret constitucional de la Universitat Autònoma de Barcelona, i el senyor Miguel Ángel Cabellos, catedràtic de la Universitat de Girona, doncs, sota la seva coordinació hem pogut doncs, projectar doncs, una sèrie de taules, taules rodones, tot i que mai són rodones, sempre són allargades, això s'hauria de canviar l'expressió, una sèrie de taules, concretament cinc, que es desenvoluparan en tres jornades. Avui seria la primera jornada i avui dia 4 d'abril i el dia 24 d'abril i 3 de maig tindran lloc les següents taules rodones en sessions de matí i tarda. El programa el tenen a la seva disposició a l'entrada de la sala d'actes, a la pàgina web en què, com podran comprovar, es tractaran els diversos assumptes podria dir clàssics no? que aborden doncs, l'administració de justícia. Com deia el conseller, és un àmbit en què fa molts anys que reflexiona, que es parla. De fet, els propis coordinadors no? tenen una de les seves darreres publicacions que jo he tingut notícia, precisament, és la reforma permanent del Consejo General del Poder Judicial, reforma permanent. Això ja ens dona una mica la idea en quin àmbit ens estem movent. Doncs bé, el, el centre d'estudis el que vol és facilitar eh? aquests espais de debat, reflexió, amb la intenció, al final d'aquestes taules rodones, de generar un document, generar un informe en què reculli les aportacions, les idees, els suggeriments que surtin d'aquesta taula i que surtin també, evidentment, de la participació dels assistents, que és tan important com el que puguin dir els especialistes contrastats que ens acompanyaran, insisteixo, el dia 4, el dia 24 d'abril i el dia 3 de maig. Res més, espero que doncs, puguin tenir doncs, un seguiment doncs, amb interès d'aquestes jornades. Les jornades són gravades, eh, es posaran a la pàgina web del Centre d'Estudis. Al moment que es generi el document corresponent també el farem arribar i, si és necessari, farem també la corresponent exposició del mateix i, evidentment, tots vostès estarien convidats a assistir-hi. Moltes gràcies i bona jornada a tothom. Moltes gràcies, Gabriel. Patrícia Gumà, quan vulguis. Moltes gràcies, conseller, eh, director, bon dia a tots i a totes. Gràcies per ser aquí. Avui, doncs, com deien els, els companys, encetem, encetem aquest cicle de jornades que generaran doncs, coneixement, debat, opinió, reflexió a l'entorn de l'administració de justícia a Catalunya i, i ens ajudarà doncs, a reflexionar valorant, comparant quins són altres models de justícia del nostre entorn i així eh, analitzar doncs, els diferents àmbits eh, que hi conflueixen, tant des de l'organització jurisdiccional i el govern del del poder judicial com la organització de l'oficina judicial i la seva modernització, així com doncs, també l'administració de l'administració de justícia i els seus usos racionals de recursos públics. Per tant, és una oportunitat doncs, de conèixer diferents models. Segurament l'administració de justícia és una de les administracions que té més dificultats per adaptar-se als nous usos i noves necessitats que genera la societat. I això és degut perquè l'administració de justícia és una administració al meu entendre, excessivament rígida i molt burocratitzada, amb la qual cosa doncs, eh, té dificultats, com deia, per anar-se adaptant en un temps adequat als nous usos que, que, que demanda la societat en cada moment. I, per tant, doncs, hem de ser conscients d'aquesta dificultat. A més, a Catalunya, en termes de gestió, s'hi afegeix un, un, un factor que encara, fa més, que encara dona més complexitat a la gestió de l'administració de justícia, el que gestiona el govern de la Generalitat. I és que, com vostès saben, doncs en la gestió hi conflueixen tres administracions diferents, amb tres realitats eh, diverses i amb responsabilitats eh, diríem, desproporcionades, desproporcionades eh, si, si valorem l'aportació de recursos que fa cadascuna d'aquestes administracions pel servei públic de l'administració de justícia en relació amb la capacitat que té per decidir i transformar i racionalitzar aquest ús de recursos en el servei públic de l'administració de justícia. Eh, entenem doncs, que el govern de la Generalitat fa una aportació de recursos molt rellevants pel servei públic de l'Administració de Justícia i té una capacitat de decisió de transformació d'aquesta Administració de Justícia doncs molt limitada. És inversament proporcional a l'esforç que realitza el Departament de Justícia i el govern de la Generalitat amb la seva capacitat de de decisió en aquest àmbit i eh, doncs paradoxalment les administracions que fan una aportació de recursos molt més residual al sistema, al servei públic de l'administració de la justícia, són les que tenen la potestat de eh, canviar, de modificar, de transformar aquest servei públic, doncs en la seva immensa majoria i això a banda de de generar doncs eh perjudicis pels interessos de de l'administració de la Generalitat de Catalunya, el que genera són perjudicis en molts casos i el que és més rellevant, eh, pels ciutadans usuaris de l'administració de justícia. Per tant, entenc que ens cal repensar aquest sistema des d'un punt de vista de racionalització de l'ús dels recursos públics i eh de millora qualitativa del servei públic essencial que és l'administració de justícia. En tot cas, el que, el que vull fer és agrair-li especialment al, al director del centre d'estudis i al centre d'estudis doncs, aquesta possibilitat de coneixement que ens donen avui a, a través de, de ponents especialitzats en, en aquest àmbit que ens podran fer doncs, aportacions molt interessants que podem eh, i esperem poder portar a la pràctica i millorar qualitativament aquest servei públic de l'administració de justícia. Moltes gràcies doncs, per fer-nos coneixedors, eh, per fer-nos partíceps del seu coneixement. Moltes gràcies i bona jornada a tots. Moltes gràcies, secretària. Bé, jo, per completar aquesta presentació, i anticipar-los que, com acostumo a fer, intento quedar-me almenys mig matí a la jornada. Avui no podrà ser, malgrat que eh, m'interessaria molt, perquè veritablement és un debat eh, que, que tenim pendent i que volem afrontar. Tot allò que puguem millorar en l'àmbit de l'organització de l'administració de justícia, doncs no, no em serà possible quedar-m'hi. No és un compliment, ahir mateix érem en aquesta mateixa sala en què el Centre d'Estudis eh, plantejava una sessió de treball en relació al Tribunal Europeu de Drets Humans amb un exmagistrat que hi va ser pràcticament 20 anys, que va ser molt profitós, vaig poder-m'hi quedar una estona, avui no em serà possible, però segur que, que quan hagi acabat la jornada faré seguiment de, de les propostes i els plantejaments que feien. Per tant, començant per excusar-me, diré eh, que coincideixo amb el que s'explicava de l'oportunitat i la necessitat de reflexionar, de continuar reflexionant sobre l'administració de justícia i el poder judicial i com s'organitza perquè certament quan en aquesta qüestió ens mirem al mirall no ens agradem veiem que alguna cosa no va prou bé i a més a més ja ho assumim amb un punt de resignació gairebé donant per fet que podem tenir bones idees però que difícilment les veurem posades a la pràctica I, home, potser arribarà el dia en què ens resignarem però encara tenim energia per continuar insistint en que cal fer un tom i cal modernitzar de veritat l'administració de justícia justícia perquè hem vist que en altres àmbits eh, geogràfics, en altres eh, estats és possible eh, tenir un sistema de justícia més modern, més eficaç, més àgil, més valorat pels ciutadans i per tant eh, no ens resignem a, a creure que en el nostre país també és possible. I aquesta sensació de que quan ens mirem al mirall no ens acabem d'agradar està fonamentada en algunes reflexions més o menys compartides per la majoria de ciutadans, tals com que la justícia és lenta i que això sembla inevitable, que no hi ha manera diferent d'afrontar l'administració de justícia ni l'organització del poder judicial que ens permeti creure que la justícia pot deixar de ser lenta. Veiem en altres estats com la durada dels procediments no és la que tenim en el nostre país, per tant hauríem de veure exactament quins canvis podem afrontar perquè aquesta premissa doncs desaparegui del del nostre imaginari no tant perquè desaparegui per una qüestió de fe, sinó per una qüestió de fets. Eh també eh és cert que hi ha una idea compartida en relació als, als dubtes sobre la independència dels òrgans de govern dels jutges amb una consciència de que hi ha una partidització, politització, una ascendència del sistema polític excessivament gran en el que són els òrgans de govern dels jutges i també, i això cadascú li donarà el valor que vulgui, però una percepció ciutadana d'una falta d'independència judicial. L'Eurobaròmetre fa un parell d'anys preguntava en els ciutadans de tots els estats europeus, dels 28 estats europeus, eh, els hi feia la pregunta, vostè creu que la llei en el seu estat s'aplica de forma igual per tothom? Eh, van respondre ciutadans dels 28 estats eh, de la Unió Europea i en el cas de l'estat espanyol eh, només 14 de 100 van afirmar que creien que a l'estat espanyol la llei s'aplicava de forma igual per tothom. Per tant, aquesta és una dada molt preocupant i més si el situem en el context en què l'estat espanyol quedava situat en el lloc 28 de 28. Jo, personalment, no comparteixo aquesta percepció tan generalitzada. Jo crec que la immensa majoria dels jutges i magistrats apliquen la llei de la millor manera que saben i entenen, però, en canvi, certament sí que entenc i percebo que la percepció social que hi ha és que la llei no s'aplica igual per tothom i aquesta és una qüestió que en un estat li hauria de preocupar enormement perquè eh, un dels pilars, com sabem perfectament, eh, és el poder judicial i tot el sistema judicial. I si la ciutadania no confia en un sistema judicial, jo crec que l'estat té un problema d'una profunditat eh, considerable. Però, eh, per afrontar tot això també hem de dir que no és una qüestió només de recursos, no, no seria un bon anàlisi creure que tot el que hem de fer és dedicar-hi més diners. Segur que n'hi hem de dedicar més, segur que cal fer algunes coses millor, però també si ens comparem amb molts estats on el sistema judicial, el sistema d'administració de justícia eh, funciona millor que el nostre, ens adonarem que els diners que s'hi dediquen per habitant en la major part dels casos no són substancialment més grans. Que amb això no dic que no calgui continuar fent un esforç, però sí que dic que probablement molts dels problemes que podem identificar tenen a veure més amb la forma com ens organitzem com a sistema judicial i com a administració de justícia i n'hi ha prou n'hi ha prou, no ho sé, eh, podríem posar un exemple d'això i de la incapacitat d'actualitzar-se la distribució de la planta judicial als partits judicials que hi ha a l'estat espanyol, eh, en bona mesura eh, té un dibuix eh, que és el mateix que es va fer l'any 1834. Per tant, eh, fa eh, 180 anys en què en realitat ha sofert molts pocs canvis. En el cas de Catalunya mateix, dels 49 partits judicials, 42 coincideixen amb aquell primer dibuix de fa eh, més de 180 anys. i per tant, és evident que amb tots aquests anys han canviat moltes coses en quant a l'organització territorial, demogràfica, econòmica. I això a dia d'avui, si ho plantegem a quin té la capacitat dafrontar-ho sobre la modificació l'actualització dels partits judicials, es posa a córrer, mm, fuig, perquè sap perfectament que un canvi tan racional com aquest és a la pràctica molt complex d'afrontar i això jo crec que demostra que, que certament eh, hi ha qüestions de fons, hi ha qüestions d'organització que s'ha de tenir la, la valentia de, de poder afrontar i fer canvis per modernitzar l'administració de justícia és imprescindible, però s'han de fer canvis amb una lògica organitzativa que reforcin aquests canvis, no que siguin només una, una cura pal·liativa. I és evident que estem fent grans esforços en l'àmbit de la modernització de l'administració, intentant que entri, com han fet altres administracions, posem per cas l'administració tributària o l'administració sanitària, que han entrat en quant a les eines del segle XXI de ple en el segle XXI i estem fent aquest esforç i, i segur que tindrà efectes positius, però hem de modernitzar les eines de l'administració de justícia, cal reflexionar sobre si les lleis processals són les que més ajuden a mantenir les garanties de les parts, però més ajuden a una tramitació eficaç i eficient dels, dels procediments i a donar una resposta ràpida eh, i útil als ciutadans, o també si la forma d'accés a la judicatura, per exemple, o els cossos que formen l'administració de justícia són les més adequades, o si l'estabilitat de les plantilles ha de ser una condició per poder assegurar un bon funcionament de l'administració de justícia. Per tant, jo crec que hi ha moltes qüestions i es pot abordar aquest debat des de moltes perspectives. La pluralitat de les jornades, sens dubte, estic segur que ajudaran a fer unes una reflexions i unes aportacions riques i que el document que finalment es pugui elaborar hauria de ser, com a mínim, una, una referència més a l'hora d'abordar aquests canvis que segur que si ens deixem d'inèrcies i ens deixem de... Eh, situacions que semblen inamovibles més d'hora que tard hauríem de tenir la valentia d'afrontar i de no renunciar a tenir un estat amb una administració de justícia i un poder judicial veritablement modern i modernitzador. Moltes gràcies i bona jornada.